el que tots coneixem, l'autònom familiar col·laborador, arreu d'una sentència que la va dictar... Aquest any hem previst un total de 19 sessions de formació per a emprenedors. Aquestes sessions són dirigides a persones que estan pensant doncs, a crear una empresa o fer-se autònoms o que estan ja en el procés de fer-ho. Aquestes sessions són gratuïtes, de curta durada, entre 2 i 4 hores. I llavors per poder-hi accedir, l'única cosa que ha de fer la persona és posar-se en contacte a la Fundació d'Estudis Superiors i inscriure's. Com que no té cap cost, doncs es poden inscriure gratuïtament. Aquestes sessions duren tot l'any. Ara ja avui comencem la sisena, per tant encara en queden unes 13 per fer. I llavors les temàtiques són molt variades. Ara, per exemple, les que queden, doncs hi hauran tant de temes fiscals, jurídics, amb innovació, amb màrqueting, estratègics, amb temes de noves tecnologies, xarxes socials, tot des d'un punt de vista força bàsic, que s'entén que són doncs, les persones que estan iniciant l'activitat, però almenys que puguin tenir una visió global de tot el que implica no? doncs la creació i la gestió d'una empresa, tant sigui des del punt de vista com a autònom, com una persona que s'autocupa, com d'una empresa doncs, una miqueta més gran. Aquestes sessions les imparteixen diferents professionals, cada un especialista en el tema doncs, que es tracta aquell dia. Doncs jo crec que actualment és un tema molt i molt important perquè ens trobem que molta gent ha cessat el seu treball com a treballador assalariat a l'empresa doncs perquè l'han acomiadat o per qualsevol altra circumstància. Llavors es veu en l'obligació o amb les ganes de posar-se al règim d'autònoms. Quan una persona es posa al règim d'autònoms ha de tenir clar que es converteix en empresari i com a tal ha de complir unes obligacions amb Hisenda, amb la Seguretat Social, amb tot en general. Per tant, jo avui faré una relació de totes les obligacions que té l'autònom i també de tots els drets, perquè hi ha la falsa creença de que l'autònom queda desprotegit. Si es fan les coses bé, l'autònom no queda desprotegit. I és el que voldria explicar una mica avui, perquè la gent no tingui por a fer-se autònom. Jo crec que sí, que és una segona oportunitat que té la persona, que ara moltes empreses no volen agafar gent assegurada perquè tenen por, perquè les coses no van bé. Una persona que sap fer la feina que venia fent es pot posar ell com a autònom i facturar aquesta empresa a l'altra i té una opció a guanyar-se la vida i a tenir una cotització. La gent que comença o que es vol establir com a autònom no sap quines prestacions tindrà, si està de baixa, si té una invalidesa, el tema de la protecció per atur, el que s'ha de pagar, perquè tots et diuen es paga això de mínima. Bueno, també han de saber que poden pagar més, que poden triar la base de cotització que vulguin i tot això repercutirà en les possibles prestacions el dia de demà. Vol dir que jo crec que els dubtes grossos que té la gent és el que comporta ser autònom, les prestacions que pots tenir el dia de demà i les obligacions que tenen doncs, amb Hisenda i amb la Seguretat Social. En general, molts dubtes crea. L'únic que no aconsegueix un autònom és que si una empresa et vol acomiadar t'ha de pagar una indemnització. Però, i si ets autònom, com que tu ets la teva pròpia empresa, ja no parlem d'això. Però el que fins ara no hi havia, que era la protecció per atur, amb els autònoms, des de fa poquet, també pots cotitzar per la prestació d'atur. Vol dir que inclús l'atur tens si et fas autònom. L'únic que és una possible indemnització que té tota la lògica que no la cobris si ets tu la teva pròpia empresa.